Com t'agradaria que et recordessin? Pues per haver dit la veritat i d'haver obert alguna idea positiva a les generacions que venen. Com un individu, res més. Com una persona que ha nascut, ha viscut com ha pogut i ha mort honradament. I tal vegada que no en recordessin. Com si fos passada puntata sobre la vida, sense fer frase. Pues com una persona decent, francament. Fa molta vergonya dir això, però... Decent, Decent. No... I és molt, això és molt difícil. Perquè un error gravíssim és voler contentar tothom. Això, amb l'edat... Vaja, jo ho he descobert. És a dir, no pots estar... No pots fer feliç a tothom, ni pots agradar a tothom, ni... No, això és una imbecilitat. No, s'ha d'evitar, és a dir, hi ha gent amb la qual no t'hi entendràs i ja està. Com que m'agradaria que em recordessin? Qui m'ha de recordar? No sé què tinc de dir. Com aquell que diu, d'on recordes a mossèn si ho veus? Com Alfons de Robert, però no com tan bo. Una mica... Sí. No, pobret no, de pobret no. Com un home generós, simplement això, ja és suficient. Perquè si ets generós en tots els aspectes, no? L'aspecte temps, l'aspecte quartos, l'aspecte amistat, generós. Com a pare, m'importa que no recordis els meus fills. Sí, i tot l'altre, això com a què? Jo crec més en la reproducció que en la producció. Per tant, m'agradaria que parlessin en els meus fills, amb els meus fills, per als meus fills, no sé com dir-ho. Amb el que són de símptoma i amb el que són de consciència, en soi per soi, en si mateixos i per si mateixos, conscient i inconscientment. El que perduri en mi, en aquesta forma de vida que són les criatures, sí, segur. A part d'això, doncs se me'n fot. Sí, hi ha algunes coses que voldries corregir i voldries tenir temps de corregir per això, per quedar bé, per quedar bé històricament, haver-la encertat, o... Tant se me'n dona, tant se me'n dona. I a més, quan veus que el món és finit, suposo que l'experiència també pot ser comuna a l'època. Fa 50 anys la gent imaginava que l'any 3462 existiria. Ara el 3642 veurem si existeix alguna d'aquestes pedres. Espero que les pedres aguantin més que els homes, però vaja. Per tant, què vols? Tant se'm fot. Bé, quan no estigui... Queda molt bé, això de que hi ha bona gent i tal, però bueno. No sé què dir. El que n'hi ha després no em preocupa molt. El millor que m'ha passat a mi personalment, fora de tenir els amics que tinc, la família que tinc, pues segurament que amb 40 anys tingui tot l'ego de tot tipus ja cobert. L'ego de tot tipus cobert. Això és el somni. Bé, a mi que no em recordin pas gaire, no. No, això de recordar, no sé com dir-ho, no. Diu, a mi m'agradaria que em recordessin que era bona persona, a mi. Si vas dir que tant me'n fot, no? No sé, és que això que dius, com et recordaries, a vegades a mi hi ha persones que me diuen jo quan em mori deixaré fills. I jo penso, doncs jo quan me mori, si en deixo o no de fills ho sé jo, primera cosa. I segona, que si tu quan et mors deixes fills i jo quan et moro no deixo fills, doncs estarem allà mateix, no? O sigui que sembla com si la persona morta encara volgués ser viva. Quan no seràs mort, doncs pum, s'acabó, no? Llavors, m'he donat compte de que moltes coses, d'aquestes preguntes, per exemple, jo ja les sabia abans de marxar. I molta gent, o sigui, la majoria de gent ja te diu el que tu saps que te diran. Sí. Però tinc com... O sigui, m'he donat compte de mi mateix
que totes aquestes coses que ja la sabia, que són tòpics, que al cap i a la fi tota la vida són tòpics, l'únic que he necessitat jo és comprendre'ls per mi mateix. Igual que quan la gent em deia que jugués a bàsquet, jo deia, no, si no soc jo el que vull jugar a bàsquet, si la gent m'ho diu, no vull fer-ho. És com si, bueno, els viatges sempre te coneixes millor tu mateix, i ara al final he donat compte d'això, que al cap i a la fi totes les respostes, o moltes de les respostes, excepte les potser més anecdòtiques, són tòpics. Llavors, en aquests tòpics la gent hi arriba d'una manera o d'una altra. Llavors hi ha coses que no, que són absolutament diferents. Llavors, això és molt contradictori. Diguéssim, la humanitat és molt i molt contradictòria, però ara això també és un tòpic. I tot acaba sent com... Està molt bé. T'assembles una mica a Trotsky. Ah, sí? Sí. Això no t'ho han dit mai encara. No, perquè suposo que no parlo encara gent que el conegués. Era un personatge important, Trotsky, eh? Sí. El va assassinar un català. Ramon Mercader. Sí. Què pensaries de tu mateix si coneguessis algú exactament igual que tu? Hosti, que vas lleig. Ui, res, això impossible, marxaria, no, home, m'hi hauria matriculat jo allà, no, perquè m'interessaria això. O poder pensaria que el meu pare, que allò sé, no sé, això no ho sé, no sé pas què. El que he pensat moltes vegades, i sobretot de petit, és que potser a l'altre cap de món hi ha algú que en el mateix moment està passant el mateix i està pensant el mateix. Sempre tinc la idea aquesta, potser hi ha un nen al Japó que està cordant-se la sabata en aquest moment i en la mateixa posició que jo. No sé per què, aquesta idea em venia de nen bastant. Trobar-me un igual de mi mateix, no ho sé, passaria de llarg segurament, perquè m'interessa la diferència, no? No, poc hi ha cap igual. Això seria un miracle i de miracle ningú no en fa. Poc se'n fan de miracles. O sigui, conegués algú exactament, o sigui, un doble. A tu mateix, però des de fora. Home, és un malson. És un dels meus malsons. Mira, com que no sabem qui som, ens espanta veure un altre idèntic a nosaltres, o ens agradaria veure un altre idèntic a nosaltres per saber qui som. És això, l'enigma aquest de la identitat, no sabem qui som. No ho sabrem mai, a més. És inútil. Home, suposo que és difícil, m'interessaria moltíssim i no crec que ho suportés, perquè precisament et dic que una de les coses que jo me n'he donat a les persones que em produeixen anticossos són persones en les que reconec coses que jo tinc que no m'agraden. Llavors és un mirall molt bèstia, un mirall del cos de l'ànima. Ostres, però m'interessaria molt, moltíssim. Com clonar-me, vaja. M'agradaria clonar el meu pare i educar-lo, aquest tipus de... m'emociona. M'emociona molt. No sé encara ben bé per què, però sé que em llama, que diuen aquí. Això em llama. Jo crec que pensaria que és una mica estranya. Sí? Sí. Quedaria sorprès i pensaria, oi, aquesta dona és una mica estranyota. Com jo no n'hi ha ningú. Perquè jo he patit molt a la vida i la gent el que no vol empatir avui. M'entens? Ho volen tot molt... No, ja no. No. Però tu estàs contenta d'haver patit a la vida? Hombre, tot m'agrada bé. Hòstia, que en aquest cas en tinc el cas perfecte. Però jo tinc un germà bessó que s'assembla moltíssim a mi. Tenim les mateixes malalties, que collonut, el mateix anàlisi, i a més parla igual que jo, la mateixa to de veu. Per exemple, jo m'he trobat el cas, que t'he dit abans, d'estar en una reunió, entres i el meu tarannà, tal, qual, no sé què. I, crac, m'assento i arriba el meu germà i me'l miro i fa exactament el mateix, no? I dic, hòstia, i això ho he fet jo, entens? És curiós, quan tens una persona idèntica, però és fatal. Home, si un dia tu vas pel carrer i trobes una persona idèntica que tu, no deu ser molt divertit, no? I de cop i volta trobar una persona, jo què sé, és igual que tu i et trobes i té les mateixes idees, com aquell que diu, i fa els mateixos gestos, porta el mateix tipus de look de vestit, doncs sí, deu ser divertit. Ara, si això tingués que conviure amb una persona igual que tu al cantó,
Hòstia, és estrany, no? De contacte, de perdre la sensació de jo i de dins i fora i com un vertigen i que te'n puguis anar com Escolta't a tu mateix i sabràs el que els hi passa als altres. La veritat és que els meus vicis no me'ls conec gaire. No sé, tinc la impressió que la gent es té que estimar no solament per les seves coherències, sinó per les seves incoherències. I jo m'estimo les meves incoherències.